literatura de proximitat, amb Raquel Casas i Lídia Gázquez. L'aigua. L'aigua del principi. L'aigua que m'envolta. L'aigua que em bressola. L'aigua insistent que m'erosiona. L'aigua que estova i venç totes les resistències i em penetra. L'aigua que m'omple. L'aigua que flueix pel meu cos i apaga tots els focs. L'aigua que dilueix la vida i el fred. Un fred sòlid que petrifica les venes. Un fred sòlid que transforma el cor en una peça de fang. Un fred sòlid que esclivella. Un fred blanc i el silenci i la foscor. Benvingudes a un nou episodi de Geminades. Avui ens trobem a Vilanova i la Geltrú, a la Biblioteca Armand Cardona Torrandell, per xerrar amb l'Antoni Moner Jordà sobre la seva obra, sobre la seva trajectòria. Benvingut a Geminades, Antoni. Ens fa molta il·lusió tenir-te aquí. A mi també em fa molta il·lusió que m'hagi volgut aquí. Sí. Doncs primer parlarem una miqueta sobre la teva trajectòria, molt resumida perquè tens una carrera amplíssima. L'Antoni és de Barcelona, però fa molts anys que viu aquí, a Vilanova. Té, com hem dit, una trajectòria literària molt rica, riquíssima, interessantíssima, llarguíssima. Va estudiar Història de l'Art, però s'ha dedicat professionalment al món de les publicacions en català i a la seva passió literària. És escriptor, corrector i redactor, entre d'altres coses. Cal destacar la seva dedicació a la fantasia i la ciència-ficció. Per exemple, amb la trilogia que conformen les novel·les La paciència del mar, del 94, L'única mort, del 99, i Poso el compte quilòmetres a zero, del 2008, que és la trilogia de Vilanova. I el 2015, per exemple, vas publicar Mitjalíada, que és una obra guardonada amb el Premi Ictineu a la millor novel·la de ciència-ficció en llengua catalana. Déu-n'hi-do. I també els seus treballs assagístics s'han ocupat d'analitzar, a més del gènere fantàstic, diversos personatges de la història de la literatura catalana, com ara la figura de Manuel de Pedrolo. Els seus interessos no han oblidat el públic juvenil, ni tampoc la gestió cultural, amb nombroses tasques relacionades amb la revista en la qual treballa o amb la difusió de la ciència-ficció a Catalunya des de la Societat Catalana de Ciència-Ficció i Fantasia. No has parat, Antoni. Quin goig de feina i de feina ben feta. Mira, és acumular anys. El truc és néixer fa 75 anys, llavors doncs pots anar fent cosetes així. La revista ja no hi treballo, estic jubilat i col·laboro i escric coses, però ja ho fan altres. El primer que et volíem preguntar sobre la beca, que du el teu nom, la beca d'estudis Antoni Moner Jordà, i voldríem que ens expliquessis com va sorgir la iniciativa i de què tracta aquesta beca. Sí, doncs la beca, de fet, a partir... Jo havia tota la vida anat llegint ciència-ficció i buscant pels encants i pel Mercat de Sant Antoni, per llibreries de vell, les obres de ciència-ficció catalanes antigues i per biblioteques i llegint la ciència-ficció que es feia, també la que es traduïa. Llavors, al final vaig trobar que tenia a casa hi havia més llibres que espai, no? Llavors, hi vaig pensar que també val la pena que els llibres s'aprofitin per si algú vol continuar llegint, doncs que no hagi de passar-se 75 anys buscant-los, sinó que els trobi tots de cop. Jo els vaig oferir a Vilanova i la Biblioteca Cardona Torrandell els té. Aleshores, a partir d'haver-hi aquí el fons aquest de ciència-ficció, en Josep Lluís Vidal i la Imma Montaner, dos empresaris vilanovins, van voler fer de mecenes i van dir que volien dotar algun premi, alguna iniciativa literària per donar visibilitat a aquest fons i donar-li utilitat. I aleshores en Quico Mestres, que va fer com d'intermediari entre ells i jo, va proposar això, que no fos un premi literari, perquè premis literaris ja n'hi ha molts, sinó una cosa que fomentés l'estudi de la ciència-ficció. I aleshores d'aquí va sortir entre tots parlant-ne, vam fer un comitè d'una dotzena d'amics també, de gent que està treballant en aquestes coses, i va sortir la idea de dotar una beca perquè un estudiós de la ciència-ficció, utilitzant el fons preferentment, però no exclusivament, preparés algun estudi sobre la ciència-ficció. Llavors això vam establir unes bases que tingués un any
per escriure el llibre, llavors el Sepi i la Nansa li publicaria el llibre, i amb això estem. Ja vam convocar la beca, vam dotar-la, va sortir-ne un personatge que li vam donar la beca, està treballant, i l'octubre d'aquest any ens ha de donar ja el llibre escrit, i el febrer de l'any que ve hauríem d'ensenyar ja el llibre publicat. I heu convocat la segona. Hem convocat la segona ja al febrer aquest, perquè al juliol, fins al juliol podran presentar-ne, l'octubre també podrem dir el resultat, i així cada any tindrem un becat i un llibre. Per tant, si algú es vol presentar la beca, fins al juliol estan les bases obertes. Sí, està perfectament obert, i per internet es poden trobar les bases, i en paper també hi són escampades per tot arreu. Sí, perquè després parlarem de la salut de la ciència-ficció a Catalunya, però nosaltres ara ens centrem en la nostra literatura de proximitat, i és que hi ha unes coses que ens han cridat especialment l'atenció de la teva obra, i és que tens una trilogia de Vilanova, que versa sobre la història de Vilanova en el temps. La paciència del mar, que se situa en l'actualitat, corregeix-nos si no està... L'únic amor, que se situa en el temps dels hiverns, i poso el compte quilòmetres a zero, que se situa d'aquí a 10.000 anys. Llavors, com a ciutat literària, Vilanova i la comarca del Garraf són territoris literaris? Sí, de fet ho són, i hi ha literatura, allò que vas buscant i trobes que... I a més hi ha hagut gent, per exemple, Don Victor Balaguer, doncs va publicar llegendes, es va basar més en llegendes del Montseny, perquè tenia una amiga al Montseny que li explicava i d'això, però les produïa aquí, i també s'han anat fent, i l'Oriol Pi de Cabanyes va fer el mite de Neàpolis, i doncs fins i tot amb el llibre aquell, el Novenari d'Ànimes, té alguna obra de fantasmes també aquí, i realment hi ha literatura que s'ha anat fent, però llavors aquí realment jo em vaig basar, sobretot es publica els Amics de la Mar, els pescadors van fer allò que ara és en el Museu del Mar, en el Far, que publiquen la revista El Nostre Mar, i a partir d'articles que van publicant els pescadors mateixos i estudiosos, això en Josep Aïssa, el Xavier Garcia, pare mateix també, llegendes que trobaven allà escrites, se'm va acudir fer aquesta obra en el temps. Jo el que vaig fer és fer-ne 3 novel·les, això, una a l'actualitat, una molt al passat, una molt al futur, i la idea era anar fent novel·letes entremig per anar completant-ho. Em vaig quedar amb aquestes 3. I hi ha algun conte, potser entremig, però es pot anar omplint tot això. Com qui diu, vaig fent novel·letes i contes entremig, com si fos poca cosa. Com si fos poca cosa. Em vaig fer només 3 només. La capacitat de treball que té l'Antoni, no? No, i de temps. No, Déu-n'hi-do, al contrari, a mi em sembla brutal per anar 3. De fet, aquesta trilogia és molt important, tant que la protagonista de L'única mort, la Cram, li dona nom a la col·lecció de narrativa per adults de l'editorial El Sepi i la Nansa. Com et fa sentir això? Que li posin un personatge teu com a nom d'una col·lecció. Sí, em va honorar molt i em va agradar molt. Realment això va ser perquè la primera novel·la, La paciència del mar, l'havia publicat una editorial valenciana, i al principi era aquí, no coneixia ningú, i a més era el temps que el Sepi i la Nansa estava paralitzat. Era l'any 80, al final dels anys 80. Jo havia vist que el Sepi i la Nansa havia existit, però en aquell moment no publicava, i llavors quan va sortir el Sepi i la Nansa altra vegada, jo havia escrit la segona i la vaig anar a portar al Sepi i la Nansa, en Quico Mestres no el coneixia, no em coneixia per això, llavors ell li va agradar, i precisament el Sepi i la Nansa era més aviat una editorial de tema vilanoví, d'assaig i històrica, crònica històrica una mica, i llavors va dir, doncs inaugurarem una col·lecció de ficció, de narrativa, i el nom de la Cram li va fer gràcia i li va venir a posar el Cram i tal. No puc demanar més. Ve de Marc, potser Cram? Podria ser Marc una... Al revés, Marc ve de Cram. Cram ho vaig inventar per les bones, i aleshores, com que sortia un cronista després, vaig veure que Cram llegit al revés és Marc, i vaig posar Marc, perquè Marc, de fet, és un nom llatí, i aquest personatge era ibèric, i era per ell llatí. Llavors, doncs, vaig jugar que fos al revés, l'anagrama de Cram. Sí, bé, el Marc
així alt, no? El Marc, la Cram, Sí. no? Vaig pensar, és un joc de paraules molt Sí, el joc, però dic que és a partir de la Cram ha sortit a fer el Marc. Sí. Molt bé, perquè, com ja hem dit al principi, l'Antoni, a més, té una faceta com a poeta. De fet, el primer fragment que hem llegit en iniciar aquest capítol podria funcionar perfectament com un poema, no? Aquesta cadència, aquest ritme, no? Un poema en prosa, no? Per si la gent no ho sabia, doncs ja ho sabeu, l'Antoni també té la seva faceta com a poeta i el 2020 vas publicar Runa d'Enderroc amb el Cep i la Nansa, doncs una obra que recull la teva poesia des del 69 fins al 2007. Des de la publicació del llibre has tornat a escriure poesia? Et consideres poeta també com cultivant el gènere habitualment? No, gens. O sigui, de fet, aquest llibre va ser una mica per casualitat, allò d'endreçant papers i estripant papers i això, que em vaig adonar que això, l'any 2000, això, que tenia doncs, molts poemes. Llavors vaig començar a fer una tria i em vaig salvar 90, que vaig dir, són els salvables, els altres estripats i mai més mirar-los, i aleshores volia fer-ne 100, em sembla, però llavors hi sortia el número d'això, llavors vaig dir, traiem 90 i els altres estripem-los, i jo diria que després, potser, alguna coseta, amb alguna novel·la, alguna cosa, sempre, perquè dins de les novel·les surten a vegades poemes, o sigui que, més que escriure jo poemes, personatges meus han escrit poemes. D'acord. Llavors jo va ser això, que em vaig adonar que sí, que havia anat fent poemes durant la vida. No eres poeta, però sí que creaves personatges poetes. Sí, una mica. I alhora havia fet també alguns experiments de poema i per això es diu Runa d'Enderroc, perquè era, després d'haver enderrocat tot, els 4 pedallassos que quedaven, doncs era això. I que té aquesta sonoritat, aquesta literació, Runa d'Enderroc, és molt contundent, no? No, i a més, que ho posa aquí, no? Una troballa indispensable i complementària a la teva feina, perquè com hem dit, no? El fragment que hem seleccionat per obrir, que és de l'únic amor, podria ser perfectament un poema. Vull dir que sí que tens aquesta vena poètica quan escrius. Bé, com a mínim, la prosa, treballar-la, i a vegades això, que la poesia al capdavall és això, és un ritme, és unes al·literacions, uns recursos literaris que té, llavors els aplico a la prosa, que el que he mirat de treballar cada obra, que si fos diferent de les altres, i quan ja he escrit una novel·la ja la sé escriure, i per tant vull escriure una altra diferent. Llavors he anat treballant recursos, i llavors això, a vegades toca fer una cosa més dialogada, o més teatral, o una cosa més prosaica, una cosa més poètica, i alhora que la prosa enganxi, perquè per mi una novel·la no és mai l'argument, sinó que per mi la novel·la bona és la que l'obres per la pàgina 143 i t'enganxa, allò que llegeixes, indiferentment d'on vingui i on vagi. Per mi la prosa té importància. Es nota, realment es nota quan escrius. No tant el què com el com, no? Com escrivim, com expliquem, encara que t'estiguin explicant sempre la mateixa història, però que me l'expliquis d'una manera atractiva. Sí, perquè la història, una novel·la, clar, què és? Algú que vol arribar a una cosa i troba problemes. O es vol escapar que no mati el vampir, o vol saber qui va matar a l'altre, o vol enamorar-se d'aquell, o vol casar-se amb l'altre, o vol matar el que està casat amb l'altre. Sempre això, un problema i uns obstacles, i avall. Doncs donem-li una miqueta de gruix a les paraules que fem servir. Ben fet, així ens agrada. Sí. I una altra pregunta és que sobretot ets conegut per la teva obra de ciència-ficció, tant novel·les com antologies o estudis, com per exemple el de Temps obert sobre Pedrolo. Jo et volia preguntar pel panorama literari català del gènere. Com el veus actualment? Què hi falta o què hi sobra? En aquest moment no el veig de cap manera, o sigui, m'atabala, precisament. Jo havia, durant molts anys, havia seguit tot el que es publicava a la ciència-ficció en català, perquè ho podies llegir. Al cap de l'any tenies 10 o 15 novel·les i 80 contes, o sigui, ho podies seguir tot. Ara, realment, es publica moltíssim, hi ha moltes editorials petites, hi ha
molt dins les varietats de la ciència-ficció, que és absolutament multiforme, la ciència-ficció, doncs es publica de tot, o sigui, hi ha des del bizarre, aquest gènere que és absolutament, mira, de ser blasfem i de carregar-se la religió i fer pornografia i fer-ho d'això, i doncs això es fa el cyberpunk, es fa l'atom punk aquest del retrofuturisme, de la bomba atòmica altra vegada, es fa l'steampunk aquest de la màquina de vapor altra vegada, es fa ciència-ficció moralista, feminista, anarquista, o sigui, es fa de tot. Realment, per tant, ara costa molt de seguir-lo. Jo penso que precisament el boom que estem vivint, és el boom que després fa bum-bum i comença... I s'ha acabat. Sí, però hi ha moltes editorials que van sortint i publiquen i penso que no hi ha potser prou massa crítica de lectors, perquè clar, el sistema literari és que hi hagi escriptors, hi hagi editors i hi hagi lectors també. I clar, si falla una de les tres potes, doncs se'n va tot l'aire, no? Llavors, d'aquí uns anys potser podríem fer-nos la visió. Però sí que diria que estem d'això, des d'aquests últims anys, una certa normalització, en el sentit que quan parles de Rodoreda, doncs sí, va escriure fantasia, allò que La mort i la primavera és una obra absolutament fantàstica, o La meva Cristina i altres contes són contes absolutament de fantasia inexplicable, o sigui, del que entra una de les branques de la ciència-ficció, que seria la fantasia, o de la literatura fantàstica, i quan es parla de Tisner, quan es parla de Cabal Anglès, ja es normalitza. I per tant, em sembla que estem en un moment que a partir d'aquí, i ara faré propaganda, a partir dels que es presentarà de la beca per estudiar-ho això i una mica destriar el gra de la palla, doncs estem en un bon moment. Sí, té un bon camp per estudiar. Exacte. Bé, també la Raquel ha començat explicant tota la teva trajectòria, intentant resumir alguns dels teus reconeixements, dels reconeixements que has tingut durant la teva carrera, i que encara et falten, però dels que has tingut, quin t'ha fet especial il·lusió, que recordis especialment? Bé, de fet, si parlem de premis literaris, en tinc poquíssims, i no és perquè jo hagi passat dels premis, sinó que els premis han passat de mi, normalment. Ja passa, això. Has estat finalista del Premi Sant Jordi, més d'una vegada. Sí, dues vegades finalista. No siguis modest. Sí, l'Ictineu, no?, que comentaves. Has guanyat l'Ictineu, que no és poca broma. Un, per exemple, em va fer gràcia el Premi Juli Verne d'Andorra, que era el Premi de Ciència-Ficció en català que es feia, i vaig presentar perquè era una novel·la d'aquelles que gent de jurats de premis d'aquests grossos em deien, és que tu, algú quan va començar va dir, això és una d'aquestes coses que fa Montner, i ja no les hem llegides, perquè realment que allò que hem anat és experimentar, fer coses que jo no havia fet encara i que em sorprenguessin a mi, doncs no he estat... Em diuen a vegades, per exemple, el de Males Herbes, es m'estima molt, autor de culte, que vol dir això, que és un autor que no llegeix ningú, i alguns llavors el veneren molt, però tampoc el llegeixen, però que realment allò que es considera és un autor a tenir en compte, i quan es mori potser farem alguna coseta i encara quedarem bé parlant. Sí, llavors el llegirem, potser allò que diu, el millor homenatge a un autor viu és comprar el llibre i a un autor mort és llegir-lo. Doncs... Potser tocarà això, no? Llavors, no, però com que he preguntat d'això, per Juli Verne sí, finalista de Sant Jordi també em va fer gràcia, que l'Ictineu també, perquè és un premi de reconeixement dels lectors de ciència-ficció que per mi és l'obra que els ha agradat més durant l'any, i per tant, doncs també... Sempre ja dic... Hi ha gent que llegeix, perquè si va ser del públic, no? Del lector... Per això ets de culte i un referent, evidentment. I d'això no discutirem. I és això, ets un referent i un dels grans difusors de la literatura de ciència-ficció en llengua catalana. Vas dirigir Planiluni, també la col·lecció Porpra i Plata de Pagès. Ets fundador de la Societat de Ciència-Ficció i Fantasia, juntament amb en Jordi Soler Camardons. Has escrit obra infantil i juvenil, has escrit relats breus, com el que hi ha a la recent antologia, Una terra més enllà, has traduït a Verne. Què et queda per fer, literàriament parlant? Ara no hi ha res. Per exemple, hi ha una cosa que està... Ja fem una primícia, però que no sé si sortirà mai. T'ho volíem preguntar al final, però si s'avança, doncs millor. Que és publicar al teatre.
que el teatre, que vol dir que és un teatre... Quan ho vaig provar de fer com a teatre, em resulta irrepresentable i em van dir que me'l fiqués una mica més, però llavors potser sortirà. I també coses, teatre que funciona més llegit que no representat. Són coses una mica dialogades o així, o una cosa que per exemple, el pobre Carles Canut, que era un actor molt bo que hi havia de Tàrrega, i s'ho va prendre, però a l'hora de la veritat es va fer un embolic i va haver de treure el paper perquè s'havia perdut de tan complicat que era el text, no? O sigui que llavors publicar això, que és potser la faceta que faltaria, llavors sí que hauria publicat conte, assaig, història, poesia, novel·la, sí. Teatre. I el teatre, doncs, són obres que tens ja fetes, no? I caldria publicar-les, diguem. Sí. Però no és que ara estiguis escrivint teatre. No. Ja ho té fet. Ja ho té fet, veus? Sí. No, és que ara, de fet, jo els últims anys, jo diria els últims 15 anys o així, he publicat bastant, però no he escrit gairebé gens, perquè el que he fet és buidar calaixos, coses que tenia... Ja ho tenies fet. Coses que tenia acumulades. I sí, ara algun conte que està que ha publicat contes en revistes sí que eren contes escrits d'ara, i un sí que he inventat d'ara, però un també era sobre una idea que tenia apuntada de fa temps. O sigui que de fet, això, és un moment de buidar calaixos. Està molt bé amb l'Antoni perquè podem parlar de qualsevol gènere que l'ha tocat i l'ha llegit, i vull dir, la teva experiència és molt rica, no? I ens enriqueix moltíssim. I llavors, en aquest sentit, com que també has fet literatura juvenil, ens agradaria saber, una mica entroncant les dues coses de literatura juvenil i ciència-ficció, quin paper creus que té la ciència-ficció en la literatura juvenil i si creus que encara hi ha recorregut aquí? Tot i que abans ja ens has dit que estàvem una mica atabalats, no? Però pels joves? Pels joves, com ho veus? Sí, jo penso que això... una mica històricament, la ciència-ficció fa molts anys es considerava gènere juvenil. Era una cosa per jovenets, una cosa d'aus de l'espai, de marcianets... Poca qualitat i d'evasió. Una cosa, quan la ciència-ficció és una cosa més compromesa, i que quan s'ha parlat de la bomba atòmica, quan s'ha parlat del canvi climàtic, tot això ho han parlat preocupats els autors de ciència-ficció. Però això és una cosa d'evasió, perquè realment hi ha una part de ciència-ficció, Guerra de les Galàxies, que és pura evasió. Però l'evasió també hi ha de ser, també ens hem de ser alguna cosa. I en el camp juvenil s'ha treballat molt i hem tingut autors, per exemple, Montserrat Galícia, que és l'autor, en el sentit global, de ciència-ficció català, amb més títols. Hi ha autors que han escrit més pàgines, però Montserrat Galícia, amb novel·les curtes, més juvenils, des de l'any 84, que no para de publicar literatura juvenil, i també n'ha publicat d'adultes. I el lector jove és el que està més obert a la novetat, és el que està més preocupat perquè és el que està més atent a les coses noves, i per tant és una via d'interpretació molt bona. I de fet, tots els escriptors actuals de ciència-ficció, que n'hi ha molts, són gent que ja van començar llegint ciència-ficció de jovenets, però ja tenien obra, que des del mecanoscrit, que és de l'any 74, però fins al 78 no va començar a entrar als instituts, perquè com va començar a entrar la literatura catalana, perquè abans no hi entrava. Perdó. I llavors, a partir del mecanoscrit, ja molta gent va veure que els joves llegien ciència-ficció i es va posar a escriure'n, i que els lectors d'això que llegien llavors són els escriptors d'ara, són la gent que té 40 anys, i per tant és un camp obertíssim i és un camp per la ciència-ficció juvenil la que té més futur. Quin consell donaries a algú que volgués escriure en general o gènere? Algú que comença, un bon consell. Quin bon consell creus tu que seria per a algú que s'inicia? Vull ser escriptor, estic escrivint, què faig? Com ho enfoco? Sí, què ha de tenir, no? Un bon relat de ciència-ficció, què hauria de tenir? No sé si hi ha alguna cosa que es pugui dir. Jo primer, potser ara jugaré això una mica, però diria, més que donar consell, jo que me n'haurien de donar a mi, perquè això tota la vida escrivint i realment no he arribat
cap gran públic mai. O sigui que n'hi ha fet potser l'obra aquesta definitiva que quan escrius penses, quan publiqui aquesta obra, ningú més s'atrevirà, i plegaran tots, perquè ningú s'atrevirà a escriure després del que jo he fet. Resulta que publiques i no passa res, continua plovent o no plovent igual i no passa res absolutament, no? Aleshores, jo agrairia un consell d'aquests. Si he de dir, home, doncs es mira d'escriure el que no s'ha escrit, perquè, clar, a vegades es vol escriure massa. Aquella novel·la que m'ha agradat molt, la vull tornar a escriure jo. Home, Guerra i Pau ja es va escriure, i Anna Karenina ja es va escriure, i totes les novel·les bones ja s'han escrit. Doncs escriure una que no s'hagi escrit encara, i d'una manera que no s'ha escrit encara, i dient la teva visió, encara, no la visió que t'han ensenyat. Per tant, jo diria això, i si realment no et fan cas, doncs fes-ne una altra, i fes-ne una altra, i fes-ne una altra. Però... Una pica en pedra? Sí. Molta feina i honestedat, no? Sí. De buscar la teva pròpia veu, no? I que quan tu la donis, quan tu la treguis de casa, és perquè sàpies que no hi pots afegir res més, que hi has posat tot el que sabies. I doncs això, perquè clar, es donen moltes novel·les a mig escriure a les editorials, i els editors publiquen moltes novel·les a mig escriure, perquè hi ha moltes vegades que dius, home, això podries haver allargat més, això és un meló interessant, també, ui. Bueno, perdoneu, perquè és que haurem d'anar acabant, se'ns esgota el temps i ens fa molta pena que no puguem seguir xerrant amb tu, Antoni, perquè soc incontinent. Realment no, és molt interessant tot el que està sortint aquí, però volíem demanar-te, a veure si podies llegir-nos un poema teu per acabar. Doncs sí. Del Ronald d'Enderroc, perquè així també la gent pot conèixer una miqueta la teva faceta de poeta. Doncs que dic que és una obra una cosa que ha anat sortint sense voler. De fet, mira, és un poema que és veig que està datat el 7 de febrer de 1980, o sigui que té 44 anys, el 7 de febrer, 44 anys i un mes, gairebé. Sí. I es diu Volent seguir Martí Pol. Era d'un temps, l'any 80, que Martí Pol va publicar un llibre que es diu Primer llibre de Bloomsbury, i li vaig fer el pròleg, i llavors jo estava amb l'assaig i em va contaminar molt, i vaig voler seguir la seva manera. Diu, no hi ha retorn, sinó un constant viatge. Tingues només un bitllet per a l'anada. Per més que t'hi entestis, mai no retornaràs al lloc mateix del qual te'n vas anar, ni a la porta de casa, tal com la vas deixar. Torna a partir, si és que pretens tornar al moment que te n'anaves. Res no és igual, però. Mai no podràs foragitar el viatger que hi ha assegut a taula, que ara beu el teu vi, que ara menja el teu pa amb les teves dents. Moltes gràcies, Antoni. Gràcies. A vosaltres. Un privilegi, realment. Bé, doncs amb aquest poema preciós de l'Antoni ens acomiadem fins al proper episodi. Moltes gràcies a la Biblioteca Armand Cardona Torrandell, que ens ha acollit avui, aquest matí, amb l'Antoni Moner Jordà, i a l'Adrián Gázquez, evidentment, pel nostre realitzador, i gràcies a tothom qui ens escolta i ens mira. Fins al proper episodi. Gràcies. Gràcies a vosaltres.